Repassem ara la jornada per als equips valencians de segona B. Entre els partits destacats, l'Ontinyent Hèrcules amb victòria per als del Clariano contra l'equip de Planagumà, que no alça el vol. Segona derrota consecutiva per a l'Hèrcules, en esta ocasió contra l'Ontinyent. Els del Clariano van guanyar amb este gol d'un exherculà, David Torres, al minut 16, que trau l'Ontinyent del Pou de la classificació i deixa sext un equip de Planagumà carent d'encert. Ya lo empujo yo, o lo metes tú, se crean. Con lo cual, pues bueno, de momento ni tú ni yo podemos. Lo que hay que hacer es que el equipo esté preparado para crearlas y llegará. Per la seva banda, l'Alcoyà va caure contra un Barça B que va obrir el marcador amb Guagué. I en jugada personal, Carles Pérez va posar el definitiu 2-0 que deixa a només 3 punts del descens l'equip de Vicente Mir. L'Atlètic Llevant va perdre 2-1 en el seu desplaçament a Terol, però el filial granota continua fora de la zona de descens. I també se'n va vindre de 8 el Mestalla de Terres Aragoneses, on va perdre contra l'Ebre per 2-1. El filial valencianista és quart per la cua i ocupa posició de descens. Canviem els gols per